El que més m'agrada és veure que l'empresa creix, veure que l'equip aprèn cada dia, que l'equip pot aportar coses. En definitiva, que som, que tots som una pinya, no? Que tots som un equip. Això és el que més disfrut, de que cadascun d'ells puguin treure el millor d'ells, no?